vol que em respecti com a dona? Obligar-lo que em respecti. I què en trauré d'això si no m'estima? Esclar, corre espatllant a la mestressa, o sou com el pastor. D'aquelles clames. Ja en tinc prou de veure aquesta mossa. I d'aquell respirar sense malícia. I d'aquella roba de la meva mare. I d'allò que va dir-li aquella dona. Però què hi té en el cos aquesta criatura? Que la veig tan diferent que les altres. O és que jo estic malalt? I ja és cosa trista que una engruna de mossa miserable m'hagin sortit d'aquesta febre sorda. Jo, que fins ara me n'he rigut de tantes, avui estic desfet. A mi, podies enlluir-me. I em podies jugar-me les passades. Ben mirat vora teu, a la cambra i a la cuina, ni per dir ni guanyava. Tots caminaven, rastrejaven terra. Tots seguien la mateixa gralla. Però aquesta que tens comprada a Monses, aquesta és diferent a les altres. Guillem, ves molt en compte quan la toqui. Ves molt en compte de no fer-me infàmia. Doncs tu estàs acostumat a tens perdudes. I aquesta et dic que té una pell molt blanca. Dieu a tots aquells que us ho preguntin i que salven la juguesca de l'hostal que el bandoler, que se n'ha rigut de tantes i que en el món mai ha vingut d'un pam, ha triat una dona per mestressa i n'està tan gelós del que ha triat que ni torna, ni reposa ni s'enfia, ni deixa respirar ni enraonar, que té un gos que se'n passa les freixures que aquells que venen a comprar cavalls